Benvinguts als catalans mobilitzats durant tot aquest cap de setmana, avui a Perpinyà, amb la manifestació Sí al País Català i demà a prop de Girona, a Salt, per la manifestació anual sus de la independència de Catalunya. Milers de persones han sortit pels carrers de Perpinyà aquesta tarda per tal que no s'esborri la referència a la nostra identitat en el nom de la gran regió. Reaccions i anàlisi just després de l'actualitat d'una setmana marcada per condicions climàtiques excepcionals. Tornem a la manifestació Sí al País Català d'aquesta tarda a Perpinyà. Habitants de tot Catalunya Nord, moltes associacions i també polítics, tant d'esquerra com de dreta, són presents avui. Una mobilització que se vol unitària i transversal. Estem aquí per defendre la Catalunya i els catalans. Volem ser catalans, continuar a ser catalans i pensem que no ens han d'esborrar del mapa i continuarem aquí manifestant fins que ens considerin com hem de ser. Volem pas més d'Occitania. Occitania és parla d'Elga. Tothom ha vingut en massa. I vinc aquí per reclamar que sí, que hi hagi països catalans, sí. Sí. I felicito que hi hagi tanta gent, jo realment no m'ho imaginava. És fantàstic, meravellós. Em sento molt unida. He vingut avui perquè és molt important per nosaltres, per al meu fill, i és normal. El combat fa que únicament de començar, ara mateix. Us hem demanat què mou els nord-catalans, elements d'anàlisi amb l'Esteve Valls. El que podem notar des dels darrers 20 anys és que és l'adversitat, finalment, que fa reaccionar la gent al carrer. Adversitat quan el prefecte Bonet mira d'incentivar un sentiment en contra del català, de la llengua catalana, sobretot. Arriba després la mobilització contra del Georges Freixa, president de la regió, que tenia el projecte de desbatejar l'antic Languedoc-Roussillon per limitar de dir Septimanya, que per la gent era una denominació completament estranya, fictiva. Som catalans, no septimans! I ara s'arriba amb una tercera fase, que és la mateixa, finalment, que és que es vol proposar, ja no diria imposar, diria proposar el nom Occitània, que és un nom perfectament de fora d'aquest territori. I la gent ho sent, això. Jo crec que estem en un tros de país, en un territori, que el que necessita és expressar una contraidentitat. Quan som tots sols, quan tot va bé, més o menys, no tenim menester d'expressar el que som. Però quan sentim que hi ha una altra identitat que ens vol engolir, expressem una contraidentitat. És doncs un cap de setmana reivindicatiu pels catalans. Si avui a Perpinyà se manifestava pel nom del nostre territori, demà a Salt, a costat de Girona, serà un cop més per la independència. Perquè aquesta és la 5a diada després de 4 mobilitzacions històriques. Hem aconseguit canviar el futur a millor. La gran mobilització anual de l'11 de setembre és enguany descentralitzada a 5 ciutats de Catalunya. Nos deixem amb imatges d'aquesta manifestació de Perpinyà. Passeu un bon cap de setmana, ens retrobem la setmana que ve. On va pas changer l'accent ni la couleur de notre sang! C'est Catalunya! Allez! Les bras de main! Perpinyà!
pas occitan. On va pas changer l'accent ni la couleur de notre sang. On n'est pas occitan.